La petita mort. Com un presoner que busca la llum, ens toquem, lentament. Els batecs augmenten de volum. Calor. Els músculs s'estensen per estirar-se, per relaxar-se, en recerca del clímax, i este els convida a manejar-se. Movimiento. El goig es torna intens, ens obren les paraules, ens consumim entre gemecs, som un mar encès. Passió. La teua llar és de dolça escalfor, vinc del fred i m'ofereixes amor. Unió. Busseig dins el teu sexe, és foc de l'infern que intenta apagar amb ritme constant, ferm, mossos tendres, devoren carn. Èxtasis. Al compàs ens belluguem, suor lubricant humiteja les nostres pells mentre accelerem els sospirs. Ballem entre llençols xopats en un bassal de fluids. Orgasme. Extenuats, abracem l'instant d'una petita mort, cansats, remuguem com feres recordant l'alè. Desitge morir una altra volta abraçat a tu. Desitge renaixer una altra volta al teu costat. Amor.